Hola, estem molt contents de tornar a ser Terrassa, una ciutat que ens agrada molt i que sempre ens rep amb els braços oberts i amb molta, molta alegria. Abans d'anar a descansar, que ens espera una nit molt, molt llarga, hem aprofitat per visitar aquesta meravellosa Seu d'Ègara, un lloc molt, molt especial des d'on us volem fer arribar aquest missatge. El Pacha Chiu Chiu, el nostre emissari, ha recollit moltíssimes cartes aquest any i ja ho tenim tot preparat per tornar a viure una nit màgica i plena d'il·lusió. Per això, ens agradaria molt veure's i poder saludar-vos a la cavalcada que farem pels carrers de la ciutat. Us volem desitjar el millor per aquest any, que esperem continueu gaudint i aprenent cada dia, a casa, amb la família i a l'escola, amb tots els companys i companyes. També us volem demanar que ens ajudeu a fer realitat el nostre desig de Nadal, que des de Terrassa la força i l'esperit de la pau s'estengui per arreu del món i ompli els cors de la gent d'esperança i molta il·lusió. Que la felicitat i l'alegria us acompanyin sempre. Molt petons.